Hola, com anem? Avui us parlaré d'aquesta novel·la, Agnes, de Peter Stan. És una història d'amor, una història d'amor molt, molt bonica, que ens explica la relació de l'Agnes amb el narrador de la novel·la, el narrador de la història, del qual no en sabem el nom. Sabem que és un escriptor que escriu llibres tècnics, llibres sobre maquinària agrícola i sobre tecnologia, i que en realitat doncs, ell també voldria tenir una extensió literària d'aquesta activitat de l'escriptura. No? Conèixer l'Agnes en una biblioteca. Ella és una estudiant de física, està fent la tesi doctoral i és una noia bastant més jove que ell, i acabant enamorant-se tots dos. No? L'Agnes és, com deia, una noia doncs, que és una estudiant, una noia molt sensible, que té molt d'interès en qüestions com la música, com l'art, etc., però que té una buidor existencial molt gran. Ella no veu a la seva vida un significat. Creu que després de la mort no hi ha res més, i això, doncs, d'alguna manera la neguiteja extraordinàriament. Ells van citant-se, van parlant, acaben enamorant-se, van a viure junts, i les seves vides comencen a tenir una mica de sentit. Ell, que és una persona rutinària, doncs, gràcies a l'Agnes, comença a escriure una història, una ficció de com podria ser la vida de tots dos. Es fa com una mena d'exercici metaliterari que doncs, dona entrada a això, a que el narrador, aquest escriptor, diguéssim, frustrat, entre cometes, doncs, comença a tenir aquesta extensió literària. La història d'amor doncs, va creixent fins que arriba un punt d'inflexió en el qual, d'una forma accidental, ella queda embarassada, i això doncs, per ella, que és un gran què, doncs, per ella és un problema. No? I llavors, en aquest punt, doncs, la parella entra en crisi perquè ell no vol ser pare. I ella, al contrari, veu en aquesta possibilitat de crear una nova vida doncs, un sentit ple a la seva existència. No? Llavors hi ha aquesta situació de crisi en la qual doncs, ell es mostra doncs, una persona que és poc compromesa. Té por al compromís, a la relació, a la paternitat, etc., i acaben trencant. Ella, dissortadament, perd aquesta criatura i després d'un retrobament tornen a trobar-se i tornen a viure junts fins que la novel·la s'acabarà doncs, d'una forma que no us vull dir per no aixafar-vos la guitarra, però que és molt, molt interessant i que és al final doncs, fa que la història d'amor sigui una història molt bonica. Trista, però molt bonica. Aquí l'autor, el Peter Stan, doncs, ens parla de les dificultats d'estimar. No? Això tan important i tan interessant que és a les nostres vides d'enamorar-se doncs, i d'estimar no sempre és fàcil, és complicat, i en aquest cas doncs, es posa com a exemple això, la por, el compromís, però també les incerteses, les interferències que hi ha, per exemple, amb els passats, amb els passats familiars, amb fantasmes de la infantesa que retornen, terceres persones que estan allà i que creen doncs, el dubte, la gelosia, etc. O sigui, és una història en la qual s'explora doncs, molt, molt, jo crec que encertadament, d'una forma magnífica, doncs, aquesta dificultat que representa doncs, estimar plenament, no? Que no és fàcil. I jo crec que en aquest sentit doncs, el Peter Stan doncs, ens ofereix una novel·la magnífica per recrear aquesta sensació i aquesta
aquesta circumstància que poc o molt doncs, ens afecta o ens ha afectat o ens afecta o ens afectarà, mai no se sap, a tots, no? És un llibre que està molt, molt ben escrit, molt ben estructurat. És una novel·la doncs, que sorprèn al principi del tot perquè comença, la primera frase que diu és l'Agnes és morta. Però això no representa que t'aixafi la guitarra per res, no, al contrari, busques a veure què ha passat, no? O què passarà, si realment és morta o no és morta, jo no us dic res. Però us convido a que us recomano, vaja, a que la llegiu, perquè és una novel·la que, a més, està molt ben escrita, amb una tècnica narrativa extraordinària. I res, doncs és una novel·la que és recomanable. És una novel·la curta, la podeu llegir ràpidament. Està traduïda magníficament per Joan Fontcuberta i editada per Quaderns Crema. I res, és una novel·la, doncs això, que us la podeu llegir en dues tardes i que, com m'ha passat a mi, després de llegir-la, tindran ganes de tornar-la a llegir, a rellegir, perquè vols assaborir una mica més doncs, alguns paràgrafs o alguns passatges de la novel·la que són realment entranyables. Doncs res, doncs, ja ho sabeu, Agnes, de Peter Stan, i res, que tingueu molt bones lectures.